Doncs la meva anècdota va passar fa un parell d'anys a la Sala Beckett, a la primera funció de Gossa Sorda... Gossa? Gossa en un descampat, això, que aquest any l'han tornat a fer perquè va tenir molt d'èxit, està molt bé. Doncs estàvem veient l'obra, estàvem jo i la meva nòvia, la Laia, i de cop va sentir un crit molt a prop nostre i clar, no ens vam estranyar perquè forma part de l'obra, que és una obra molt intensa, no? Però, bueno, a poc els actors es van anar quedar callats, es van anar mirant cap allà, hi havia com un senyor a terra i resulta que hi havia un senyor que estava a 2 metres nostre que havia tingut un atac de cor i bueno, fa gràcia perquè realment no li va passar res i bueno, els actors van parar l'obra uns minuts, se'l van emportar i després van reprendre l'obra. Així que un crit que semblava que era de l'obra en realitat era un atac de cor, però bueno.